gràcies. A les 17:14, d'aquí 15 minuts, començarem. Agarrem les mans i serà, i comencem a 17:14. Serà 17:14, començarem i farem a partir d'on farem la Quina Foto, Bona tarda a tothom. Vinga, va, que passa el fotògraf.
tots de la mà. Ara passa el fotògraf. Bernabé. Tots de la mà. Ara passa el fotògraf. Vinga, va. Ell és. ¡La puta! ¡La puta! Entrant 211 és el millor de la via catalana!